Per escriure els nostres informes o resums, recomanem utilitzar l'aplicació Documentos o Google Docs, que subministra gratuïtament Google pel fet de tenir una compte Gmail. Si no has obert sessió de Google, et sortirà aquesta finestra perquè has d'entrar al teu usuari de Google. Has d'introduir el teu usuari i la teva contrasenya, per descomptat. Acceptar els termes. Aquests passos no seran necessaris si tu ja estàs operatiu en Google i ja la teva tablet o mòbil t'identifiquen. No cal que ho facis en cada vegada que utilitzes els documents de Google. Ja el tenim aquí. Ja tenim documents de Google obert i apretem el signe més i crea un nou document. Ja tenim el document i aquí podem començar a escriure el nostre informe, el nostre resum setmanal. Ja tenim el nostre text escrit, en el vostre cas hauríeu de posar el resum setmanal o l'informe amb les fotos i ara anem a posar un títol. Per exemple, aquest li posarem Informe 1. Vale. El títol del nostre document és Informe 1 i el text hem posat Documento de prueba. Aquí al títol habitualment poseu el vostre nom o la gent que fa el treball en grup i la classe, tercer A, tercer B o tercer D. Molt bé, anem a guardar-lo com a PDF. No és molt intuïtiu en el Google Documents. Hem d'anar a aquests tres puntets, apretar, compartir i exportar, guardar com i guardem com a documento PDF. Acceptar. Ara entrem en el Moodle de l'Institut Vilaseca. Tenim el nostre usuari i contrasenya. En el nostre cas irem al curs tercer d'ESO, que en aquest cas entrem a través d'aquesta drecera. Vosaltres entreu de la forma que creieu oportuna. Molt bé, busquem la tasca. La tasca és, per exemple, clicarem aquesta d'enviar el resum de la vuitena setmana. Cliquem, enviar la tasca. I se'ns obre aquest text on t'explica que no has enviat la tramesa, que no té qualificació, que la data de venciment és dilluns 9 de novembre, que te falta això. Aquí t'explica com et puntua, en aquest cas, un resum setmanal. Aquí hi ha la rúbrica on t'informa com seràs avaluat i quins punts es donarà en cada apartat. I anem a buscar, afegeix la tramesa. Pots posar algun comentari. Senyor professor, he inclòs les fotos que m'han semblat oportunes i una d'una destil·lació. O el que sigui, el que tu creguis que el professor ha de llegir i si no poses res, cap problema. I ara afegeix la tramesa. Molt bé, et surt. Aquest tablet està trigant una mica. I ara, aquí, si ho féssim des d'un ordinador, arrossegaríem aquí el document PDF i ja estaria pujat. Però des d'una tablet és una miqueta més complicat. Clicarem en aquesta icona, que hi ha una fulla, i seleccionar arxivo, arxivos, i aquí està, informe 1 PDF. Ha trigat una miqueta en aparèixer. Aquesta és una segona pressa que fem amb la càmera del mòbil, perquè ens ha trigat uns minuts en aparèixer l'informe 1. Ara, agafem l'informe 1, penja aquest fitxer, seleccionar arxivo, informe 1, ha seleccionat aquest, penja aquest fitxer, triga una mica, i informe 1 ja ha estat penjat. No, encara no, perquè has de posar des dels canvis. Vale. I ara ja et surt el diàleg de s'ha tramès per qualificar, encara no té qualificació, etc. Si volguessis, podries editar la tramesa. Editar la tramesa vol dir que t'has equivocat i vols canviar el PDF perquè l'has millorat o perquè tenies un error, i abans de que el profe ho corregeixi, podries editar la tramesa i eliminar-lo.
i pujar un altre. Selecciones aquest fitxer i podies suprimir-lo si volguessis i pujar un altre. Vale? Doncs això és tot. És una mica complicat des d'una tablet o des d'un mòbil Android pujar els informes o els resums al Google, al Moodle. Però bueno, ja sabeu com es fa. Bona sort!